Avui el ple ha coincidit amb una notícia molt bona per a la ciutat de Viladecans. El Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana ens ha concedit 2,5 milions d'euros amb els fons Next Generation per ajudar la ciutat, sobretot a millorar els seus carrers, a tenir una mobilitat sostenible i a reduir les emissions de CO2. D'aquest ple farcit de contingut, volem destacar l'aprovació definitiva del llistat de béns culturals d'interès local. Una aprovació definitiva que arriba gairebé 3 anys després de la seva aprovació inicial, on nosaltres hi vam presentar al·legacions, les quals només han sigut tingudes en compte algunes i parcialment. És per això que ens hem abstingut. Som uns grans defensors del patrimoni d'aquesta ciutat. Per això no entenem que encara no hi tinguem catàleg del patrimoni, o que no hagin volgut incloure en aquesta llista els jaciments de Can Guardiola o la Bòbila de Sales, que malauradament, amb les obres de Llevant, gairebé ja és tot a terra. En primer lugar, desde Ciudadanos condenamos el injustificado ataque de Rusia al pueblo de Ucrania en el día de hoy. En el Pleno hemos presentado una batería de propuestas para luchar contra el desperdicio de alimentos, un problema global que también afecta a nuestra ciudad. Y finalmente hemos pedido al equipo de gobierno que revisen el problema de aparcamiento en Cañinestar, problemas de incivismo en el carrer Girona o que se atienda mejor a barrios como el de Albarrosa. En el pleno de este mes de febrero, Podemos Viladecans ha presentado 2 mociones. La primera, para favorecer el acceso a las entidades bancarias y a sus servicios a todas las personas que sufren la falta de atención personalizada y brecha digital. La segunda, reclamando soporte local para que la Sareb, o Banco Malo, se convierta en pública. Porque públicos son los fondos que cubren sus deudas y, por tanto, esos miles de viviendas deben ser para la ciudadanía. Ambas han sido rechazadas por el PSC, que considera que estas cuestiones no son de ámbito ni de interés local. El Pacte de Viladecans pel Clima és una proposta de les taules d'emergència climàtica adulta i jove per mobilitzar la ciutadania a accions petites o grans amb la lluita contra el canvi climàtic. En aprovar-la avui, ens hem convertit en la primera ciutat del país en tenir un pacte pel clima proposat per la ciutadania. I ho hem fet amb el suport de tots els grups municipals, a excepció d'Esquerra Republicana, que no ha donat suport a aquest pacte ciutadà pel clima.